Crec que hi ha dues coses. La primera, Balear va començar molt malament en la vacunació, perquè ara tots s'han posat ja pràcticament a nivell i s'arribaran a posar totes les vacunes, només faltaria. Igual que quan diu la senyora Bengal en sortirem d'això, esclar que en sortirem. El tema és si en sortirem amb molt més mesos des que són necessaris i amb molt més patiment des que fos necessari. Per tant, en tema de vacunes, se va començar que érem els segon dels darrers d'Espanya pràcticament. Madrid i nosaltres érem les comunitats autònomes que anaven pitjors en vacunació i ara hem anat posant-nos i crec que estan d'un mitja. També jo li vaig dir a la senyora Mangol fa més de 15 dies, 15 o 20 dies, en premsa li vaig enviar un missatge i és: Balears no té la mateixa situació ni econòmica ni en aquell moment sanitari que puguin tenir altres comunitats autònomes. L'economia de Balears depèn de que en el mes de juny la campanya estigui en funcionament. Si vostè se'n va a Castella-La Manxa, no depèn la seva economia del turisme en la proporció que depèn aquí a Balears. Per tant, això a Madrid s'havia de fer una gestió contundent en aquest aspecte. Primer, per qüestió sanitària, que érem els que estàvem pitjors de tots i que seguim estant en una situació bastant dolenta, i segon, per una qüestió econòmica. Balears és la comunitat autònoma, el territori d'Europa que està pitjor de tots. Aleshores, això també s'ha de tenir en compte, i a l'estat espanyol li convé invertir bé a Balears, perquè Balears automàticament genera ingressos per l'estat espanyol. Per tant, jo crec que a la senyora Mangol li ha faltat també, que li està faltant des de sempre, tenir força davant Madrid per dir: mira, a jo m'has de donar un tractament diferenciat. El necessit com a comunitat autònoma que és la que pitjor està aguantant aquesta crisi, i això tampoc no s'ha aconseguit.